El nou migcampista arlequinat Carles Salvador ha estat presentat aquest dijous a la nova Creu Alta. El castellonenc s'ha mostrat il·lusionat per la seva arribada al club arlequinat, tot i la difícil situació que viu l'equip. Que és una situació que no és agradable per a ningú, no? estar ahí baix, però bueno, tenim tota la segona volta, no? Encara hi ha temps de sobre per a millorar i per a encertar també, no? en aquest mercat, i jo crec que l'equip té qualitat de sobre, no? És cert que ens falten algunes cosetes i alguns detallets, però jo crec que estem en el camí correcte, no? Tenim que tornar a fer-nos forts en casa, i si ja sabem esta lliga, no? Si te fas fort en casa i fora va rascant, al final l'objectiu s'aconseguirà. Carles Salvador va ser la primera incorporació del Centre d'Esport Sabadell en el mercat d'hivern abans de l'arribada d'Abde Damar, que ja s'ha entrenat avui. La direcció esportiva continua treballant en un mercat sempre complicat, tot i que Carlos Rosende assegura que podria haver-hi més moviments en les pròximes hores. Obviamente estamos activos en el mercado ya, bueno, cuando hablamos en la presentación de que el equipo necesitaba cambios a nuestro juicio, en esa línea se lo trasladamos a la directiva antes de llegar aquí, y vamos por ese camino, ¿no? Necesitamos pues probablemente sacar a gente que ha tenido poca participación, que vemos que no va a tener un rol importante en esta segunda parte de la temporada, e intentar traer a jugadores que nos den un salto de calidad, ¿no? No traemos complementos en este mercado, traemos a gente que nos pueda marcar la diferencia y hacernos mejores. Així doncs, tant Carles Salvador com Abde Adamar estaran a disposició d'Òscar Cano en la visita de diumenge a Palamós contra el Cornellà, a l'espera de més novetats.